Abans parlàvem del seu PIN, m'ha fet molta gràcia, perquè fa uns dies, m'agradaria que això es veiés, teníem això és de 27 de novembre d'aquest any, en el ple de l'Ajuntament, el senyor Josep Bou, a part de l'article, que ja és prou contundent, que diu el català ni en Felip V ni en Franco no té cap perill, cosa que jo trobo una solemne barbaritat, a part d'això vostè portava, si el veu aquí, un PIN de la Legión. El reconeix, no? Imagino. Vostè deu ser seguidor de la Legión. La barda, la ballesta i l'arcabuz. Exacte. De los tercios de Flandes. També portava una corbata verd oliva, que, aviam, són temes d'imatge, vull dir, són poc importants, però ens hi hem de fixar, a nivell polític tenen importància. Del mateix color que pot ser l'exèrcit o la Guàrdia Civil, els que vostès també han defensat. Vull dir, no hi ha res que sigui casual. La mateixa Guàrdia Civil, que recordem, i els catalans ho tenen gravat a foc a la memòria, que van vindre aquí a l'1 d'octubre, i de fet tot el mes de setembre i tot el mes d'octubre, a tonyinar catalans, van deixar un rastre de més de 1.000 ferits, quan hi havia més de 3 milions de catalans mobilitzats al carrer, i van deixar imatges tan desastroses com aquesta, per un pobre senyor que havia anat a votar en una escola electoral. Van destrossar el pavelló municipal de Sant Julià de Ramis, el de Tortosa i molts d'altres. Després d'això, o sigui, com li expliques als nens que han d'anar a escola que els hi han destrossat la seva escola només perquè havien posat urnes allà perquè els seus pares poguessin anar a votar? No entenc com vostè pot arribar a defensar això. Imatges com aquestes, on es maltracta la població, imatges de pura violència, violència extrema. A nivell internacional, les portades, vaja, és que no s'aguantava per enlloc. El The Guardian, el Financial Times, el Libération francès, és que encara no, de veritat, no em cap al cap com vostè pot defensar això, però és que el més fort és que encara tenen la barra, vostès, i sobretot vostè, senyor Bou, de fer-se dir un catalanazo. M'has dit que tinc la barra, jo? Més català que ningú. No et fiquis, fica't amb les meves idees. A mi no et fiquis. Vostè representa el Partit Popular, o no? Jo no tinc cap barra, jo. Això no ho facis perquè no anirem bé després. Tu digues les meves idees perquè veuràs que ho respeto, però dic de lo que parles tu, no que jo tingui o no tingui barra. Molt bé. Vostè diu que defensa Catalunya amb el que fa, oi que sí? Defensa Catalunya amb el que fa o no? Sí, sí. Deixem parlar al senyor Bou. Ho fa per Catalunya, tot això. Que acabés. Aviam. Sí que és veritat que t'he escoltat perfectament i jo veig que tu ets el típica persona que és el que jo dic un separatista. Correcte. Es diuen independentista. Estem d'acord. I sapiguent que tu ets un separatista, jo entenc que tot això ho expliquis d'aquesta manera. 3 milions de catalans, eh? Té un color polític, això, no et càpiga ninguna dubte. 1.000 ferits, bueno, això s'ha acabat, això era mentida, ho sabem tots, suposo. 3 milions, 25.000 gent, les xifres parlen per si soles. S'ha acabat. No, és que no és així. Hi va haver dos que van ser internats. A més, cuento chino, oi? Aviam. Aquesta gent, que els guàrdies civils i aquests policies nacionals i alguns Mossos d'Esquadra també, complien ordres, mira, de càrregues pràcticament cap, complien ordres que era senzill, pràcticament, s'hi carreguen, empenyien la gent i els treien, perquè l'ordre que tenien com a policia judicial era impedir que es cometís un acte il·legal. El que vosaltres vau fer els separatistes és votar. I Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, és llançar un poble al carrer. És votar. Amb una inconsciència terrible. Llançar el poble al carrer a votar, a fer un acte il·legal. Votar és un acte il·legal. Amb dones i fills i canalla. Això, gràcies a Déu que no va passar res, perquè podia passar qualsevol cosa. Exacte. I saps per què no va passar res? Amb els 25.000 agents que van enviar. Perquè els que creiem que s'estava alterant la legalitat, s'estava saltant la legalitat, nosaltres ens vam quedar a casa, a mirar des de les finestres, a respectar la legalitat. Perquè imagina que nosaltres, els que creiem que s'ha de fer de la legalitat, sortim. I el partit que vostè representa no es pot llançar el poble al carrer a davant d'una força armada. Va ser una insensatesa. Que la vau portar vosaltres. La vau portar des del Partit Popular. No, existeix la força armada. Els Mossos d'Esquadra són armats i la Guàrdia Urbana està armada. La vau portar en vaixells. No pots de cap de les maneres treure i llançar aquesta gent al carrer